say things you don't understand. I can take myself. Què tal, ladies and gentlemen? Mireu, ja tenim preparat el concurs de l'estiu, sobretot el que estem fent ara és aglutinant, organitzant a tots aquells xicotets, aquelles xicotetes empreses, proveedors, que vulguin participar. I ojo al dato perquè ja portem acumulats 420 euros en premis. Vol dir que tot xicotet proveedor, tota xicoteta empresa pot oferir un lot valorat en 60 euros de serveis o de productes. Per exemple, aquí tenim ja Administració de Loteries La 1 d'Almoradí, Restaurant Els Ponts, Delirios, Acadèmia de Costura, El Forn de Sant Llorenç, Detall Espadularte, Quality Tours Mariola i Sport Passion Alcoi. Vol dir que si tu vols col·laborar com a xicoteta empresa donant un lot, nosaltres el que oferim és visibilitat, però als guanyadors d'eixe concurs d'Alcoiania de juliol i agost podran triar diversos d'eixos lots. I ojo, repetix, perquè ja n'hi ha 420 euros acumulats en premis. I encara no m'ha acabat, encara no m'ha acabat, ¿vale? Vol dir que dona vidilla si vols col·laborar, si vols participar com a xicotet proveedor. Ara vaig a posar així una foto, a veure si la trobe per així. Ahí estamos, Alcoyanos por el mundo. El concurso del verano, si és que estàs tardant, si és que és lo millor. De què anirà el concurs? Anirem comentant detalls, però ja vos dic que comenceu a proveir-se de productes de l'Alcoiania perquè anem a triomfar més que la Coca-Cola. Queridos míos,